El diumenge d'eleccions va passar factura a les grades de l'estadi municipal amb poc més de 700 espectadors en el duel entre la Unió Esportiva Olot i l'Ebro, que va acabar amb empat a 0. Un partit poc vistós, amb un Ebro tancat al darrere, els jugadors de Raúl Garrido van tenir alguna arribada però sense perill, i el poc futbol que va proposar l'equip visitant no va deixar exhibir-se a Pol Ballester, a la seva segona titularitat, que amb prou feines va tocar la pilota. Just abans del descans, primer entrebanc pels locals, que després d'un cop de cap, Alan Baró, amb un jugador visitant, va acabar a l'hospital amb el nas trencat. A la segona part ben poca cosa va passar i menys després de l'expulsió per doble groga d'Héctor Simón, primer per una falta i pocs segons després per protestar. L'última mitja hora de joc va ser qüestió de mantenir un punt en lloc de perdre en cap, ja que amb aquest empat la Unió Esportiva Olot està pràcticament salvada. El partit va encaminado a esto, a intentar que el rival no nos hiciera ocasiones. Sabíamos que el punto más débil de Olot quizás son las contras, que quedan muy desprotegidos en algunas situaciones. Creo que más o menos por méritos de uno y otro es bastante justo el empate. Espera estar satisfets que podien dir que faltant tres jornades estarem un altre any a segona B. Bueno, quan hi ha un expulsat nostre que no ha donat ni una sola patada, quan hi ha un jugador nostre a l'hospital amb el nas trencat, han treballat tota la setmana que els estancarien els 10 jugadors més el porter al seu propi camp, que seria un replegament intensiu, i ho han treballat tota la setmana. Però clar, si quan intentes progressar et fan falta, cada cop que estàs d'esquenes et donen un cop i no es sancionen, doncs tens barra lliure, no? Una de les protagonistes del partit va ser Paquita Planella, sòcia número 81, i que va ser reconeguda abans de començar el partit pels més de 50 anys fidel al Club Garrotxí. Hi he vingut tot, sempre. Ara van molt bé, només que no fan gols. Només els hi falta el gol. És veritat, Tenen mala sort. Veurem si els gols arriben dissabte que ve al camp de l'Egea, rival directe de la Unió Esportiva Olot, si l'Assemblea de la Federació Espanyola de Futbol decideix si els garrotxins encara tenen opcions de lluitar per la Copa del Rei o no. Ho farà amb tres baixes, Carles Mas per 5 targetes grogues, Héctor Simón per expulsió i per la lesió de l'Alan Baró.